Els podcasts de la FECEC, després del càncer. Hola a tots i totes, som la Lídia Menchen, infermera d'Oncologia al Consorci Sanitari de Terrassa, i la Mati Segura, psicòloga clínica, terapeuta sexual i de parella i col·laboradora amb la Fundació Oncolliga. I avui estem aquí amb tots vosaltres per parlar-vos d'un tema que moltes vegades ha esdevingut un tabú, però que nosaltres, com a professionals sanitaris, ens trobem molt sovint a la consulta i del qual creiem que se n'ha de parlar més: la sexualitat després del càncer. L'increment de la supervivència al càncer ha derivat en un interès sobre com impacta el diagnòstic i els tractaments a la qualitat de vida de les persones. A la nostra societat occidental hi ha 3 grans tabús que són la mort, el càncer i la sexualitat. Hem de tenir en compte que les persones que pateixen o han patit un càncer es veuen envoltades per aquests tabús, creant situacions de por, inseguretat, vergonya. En relació a la sexualitat, això pot derivar en un infradiagnòstic de disfuncions sexuals, empitjorant, evidentment, la seva qualitat de vida. La malaltia del càncer és un període de crisis. El temps que segueix a l'anunci d'un càncer és un moment extremadament angoixant. S'entra en un període d'espera permanent. S'espera el resultat de determinats exàmens, s'espera la visita al metge, s'espera una intervenció quirúrgica, s'espera el resultat, s'espera l'inici del tractament de la quimioteràpia. Durant aquest període de temps no és massa habitual que hi hagi interès per la sexualitat, ja que, tot i que és un tema important, no és un tema urgent, i la por és el principal bloquejador del desig sexual. Però, després de superar el càncer, arriba un dia en el qual aquesta por deixa una escletxa i permet pensar en alguna cosa més que la malaltia i, aleshores, és quan es replantegen molts aspectes de la vida que havien quedat aparcats. La sexualitat és un d'ells. Evidentment, hi ha 2 blocs molt importants que són la part física i la part psicològica, que estan interconnectades. La majoria del càncer i els seus tractaments afecten a la sexualitat de les persones. Si les persones som éssers holístics i el diagnòstic de càncer té conseqüències en totes les esferes de la nostra vida, inclosa aquella que està relacionada amb el sexe, amb la sexualitat i la intimitat. La prevalença de les disfuncions sexuals que poden derivar del diagnòstic i dels tractaments oncològics, segons els estudis, oscil·len entre un 35 i un 85% tant en homes com en dones. De totes maneres, no creus que tenim una visió coitocentrista? Potser també és un moment per descobrir una nova sexualitat, no? Quines disfuncions sexuals físiques poden aparèixer després d'haver superat un càncer? La sexualitat i la intimitat, com hem dit, es poden veure afectades no només pel càncer, sinó també pels tractaments que poden afectar tant els òrgans sexuals, el desig, canvis en la percepció de l'orgasme, en l'ejaculació, en el benestar i també en la imatge corporal. Sabem que aproximadament un 30% dels càncers diagnosticats a Espanya afecten directament els òrgans sexuals. El més freqüent en homes és el de pròstata i el de mama en dones. Per aquest motiu, el gran gruix d'estudis científics sobre disfuncions sexuals els trobem al voltant d'aquests 2 tipus de càncers. I com valores aquests estudis? No penso que siguin estudis que estiguin sesgats, sinó que més bé estan orientats als càncers amb més incidència i més prevalença, però el que sí que és veritat és que la disfunció més habitual en les persones amb càncer és la manca de desig. Per altra banda, la disfunció erèctil és el més habitual en persones amb penis i la disparèunia o el dolor amb la penetració en persones amb vagina. Sabem que tant les cirurgies radicals com la radioteràpia en càncers de bufeta i de pròstata poden provocar disfuncions erèctils en els homes. I tant homes com dones que estan en tractament hormonal poden tenir conseqüències negatives també en la seva funció sexual. Els homes, en tractament hormonal, a part també expressen efectes com cansament, fogots, augment de mida de les mames, l'habilitat emocional, que poden comprometre realment la seva imatge corporal i la percepció que tenen de la seva pròpia identitat masculina. En el cas de les dones amb càncer ginecològic,
Doncs els canvis també que pot provocar la cirurgia, la quimio, el tractament hormonal, la ràdio, doncs poden afectar a la seva imatge i a la seva pròpia identitat. I també tenen conseqüències en la musculatura de la vagina, en la seva hidratació, que poden provocar alteracions en la percepció de l'orgasme, disminució o absència del desig. I en el cas de cirurgies de càncer colorectal, aquí sí que veiem que hi ha diferències significatives en la presència de disfuncions sexuals entre els que han estat intervinguts de cirurgies rectals, que és la part final de l'intestí, amb un 86%, comparant-lo amb un 39% dels supervivents de càncer de còlon. En aquests casos, les disfuncions sexuals predominants per gènere són les mateixes que hem comentat abans. Mati, quins aspectes psicològics o emocionals poden alterar les relacions sexuals de persones que han patit un càncer? Hem de començar explicant el cicle de resposta sexual humana. Es divideix en fase de desig. El desig és l'impuls que ens motiva a tenir una trobada sexual i que és independent de la penetració. Després, l'excitació, que prepara el cos, per exemple, en els homes hi ha l'erecció del penis i en les dones l'erecció del clítoris i la lubricació. I l'orgasme. Però aquest és un model lineal i potser hem d'aprendre una nova manera de relacionar-los. Molt sovint la por a la penetració o les creences, el que ha de ser una sexualitat, són l'origen de les disfuncions sexuals. Passar de la visió de que el sexe de veritat són els preliminars, penetració i orgasme, per passar a una visió més eròtica i més sensual i menys coitocentrista. És important que no es perdi la intimitat, que encara que de moment no es desitgin mantenir relacions sexuals, que no es perdin les carícies i les abraçades, perquè el que ens trobem és que es perd la intimitat per por a que aquesta ens porti a una relació sexual tradicional que potser la persona encara no està preparada. Perquè més enllà de la recuperació física, l'angoixa o la tristesa afecten a l'estat d'ànim. Quan aquest no és bo, és molt probable que hi hagi manca de desig sexual. Sovint els manuals d'ajuda se centren més en la fase d'excitació que en la de desig. Per exemple, explicant quines són les posicions més adients per mantenir sexe si es porta una estomia, o prescriure lubricants vaginals en dones que han patit una mastectomia o tractaments a la disfunció erèctil en cas dels homes. Recursos molt útils, sense cap mena de dubte, però que no podem utilitzar quan el problema és que la persona no té ganes de mantenir trobades sexuals. El desig sexual és emoció, impuls, la força que ens mou a buscar una trobada íntima amb altres persones, ens motiva a relacionar-nos, a compartir intimitat, a mantenir relacions afectives i sexuals, ganes de sentir plaer. El desig sovint és la disponibilitat per iniciar una trobada sexual, però no sempre és així. Freqüentment va associat a ganes d'intercanvis eròtics diferents d'una relació coital, com carícies sexuals o trobades sensuals sense penetració. És important que es tingui cura d'aquest punt, ja que és el primer que s'ha de tenir en compte, el desig o ganes de sexualitat de la persona que pateix o ha patit un càncer. Són molts els factors emocionals que poden afectar el desig sexual que es pateix o s'ha patit un càncer. Entre ells, la percepció del cos, especialment quan hi ha canvis visuals i funcionals, com per exemple les ostomies, mastectomies, traqueotomies, amputacions o cicatrius molt visibles. Potser alguns d'aquests canvis no tenen relació directa amb la resposta sexual i en molts casos no afectaran el desig sexual de les persones, però també pot ser que calgui un període d'assimilació, durant el qual la sexualitat es pot percebre com quelcom angoixant. La relació de parella és també un dels factors emocionals que hem de tenir en compte a l'hora d'avaluar el desig sexual de les persones que han patit un càncer.
És possible que durant el temps que dura la malaltia hi hagi contenció emocional per part de les dues persones que dificulti la comunicació. Poden acumular-se sentiments contradictoris envers el company o la companya. Hi ha moltes parelles que després de la relació surten enfortides, però de vegades poden necessitar ajuda perquè la persona que ha patit el càncer pot experimentar un sentiment de rancúnia que bloqueja el desig sexual. Lídia, creus que els pacients transmeten aquesta por als professionals sanitaris? Bueno, com hem parlat al principi, existeixen 3 grans tabús a la societat occidental i un d'ells és la sexualitat. Els professionals també són part d'aquesta cultura i, per tant, també estem afectats per aquests tabús i de vegades no preguntem o podem donar per suposat que és el mateix pacient qui ens ho dirà, no? Qui ens preguntarà. En molts casos, la pressió assistencial, la manca de privacitat o l'escassa formació, la preocupació per provocar incomoditat, també poden ser situacions a tenir en compte com a possibles barreres. Per aquests motius, animem que siguin els pacients qui expressin les seves inquietuds, dubtes o que expliquin els seus símptomes al seu personal assistencial si veu que ell no ho fa, deixant de banda la possible vergonya o els pensaments com que la sexualitat en aquests moments hauria de ser un tema secundari. Per això, repeteixo, animem els pacients que deixin de banda la vergonya a l'hora de demanar ajuda als professionals i que no pensin que la sexualitat és un tema secundari. A la pàgina www.juntscontralcancer.cat podeu trobar un document que es diu Càncer i sexualitat, tot allò que voldries saber sobre la teva salut sexual però que no t'atreveixes a preguntar, on es donen recomanacions i consells per ajudar els pacients a plantejar preguntes als professionals. La majoria dels pacients que ens arriben a l'especialista en salut sexual i teràpia de parella venen de derivat de vosaltres, de les infermeres. Per quin motiu? Bueno, com ja sabem, les infermeres normalment són les que estem més a prop dels pacients i dins les nostres competències també està informar sobre efectes adversos, detectar possibles complicacions, informar sobre quins recursos poden tenir els nostres pacients i, per tant, és important que informem que tant els tractaments com els diagnòstics poden tenir una alteració en la seva sexualitat. Hem de preguntar, hem d'indagar sobre la seva sexualitat, saber que una bona història clínica ens ajuda a detectar disfuncions ja presents o a detectar problemes amb anterioritat. Per això és necessari crear un clima de confiança entre el professional i el pacient. Hem d'estar atentes si el pacient vol parlar o no del tema, deixant sempre la porta oberta, i si detectem manca de comunicació entre els membres de la parella, podem derivar-los a teràpia sexual o de parella. Si com a infermeres no abordem el tema de la sexualitat a la nostra consulta, jo penso que no podem dir que estem donant una atenció holística i integral. Evidentment, com a infermeres, estem legitimades per a derivar els pacients. Per aquest motiu, també és necessària la comunicació interprofessional, així com l'exposició de casos clínics. Moltes gràcies, Lídia, per a compartir aquesta estona amb mi i amb totes aquelles persones que ens puguin estar escoltant. Esperem que aquest podcast hagi estat del vostre interès i dir-vos que no dubteu mai en demanar l'ajuda o la informació que creieu convenient. Sapigueu també que a la pàgina www.juntscontralcancer.cat hi ha 2 guies, una adreçada a pacients i l'altra adreçada als professionals, amb consells per tractar la sexualitat. Els podcasts de la FECEC. Després del càncer.